Font Vella es troba situada a la zona plana del terme de Benicolet, a la vora del riu de Pinet. L'any 1877 els veïns de Benicolet van conduir les aigües del naixement fins a una bassa per a regar. També van fer un abeurador per al bestiar i un llavador on les dones del poble hi feien la boada. L'any 2000 les instal·lacions de la Font Vella foren reformades i habitades com a àrea recreativa per l'Ajuntament de Benicolet. Actualment molta gent fa torrades, paelles i celebra allí Pasqua i cassolets.